Que cadascú, a partir dels 18 anys, es deixi créixer els cabells durant 2 anys, es deixi créixer la barba durant 5 anys, es deixi créixer les ungles durant 7 anys, abans de dir salvatge a un home I abans de dir salvatge a un salvatge. One, two, one, two. Que cadascú sigui titular de la seva vida. Que cadascú sigui aguantat just pels seus 200 ossos. Que cadascú visqui sense demanar permís per a viure. Que cadascú, si no fa comptes de tenir un fill, faci l'amor amb qui sigui, sia per la geografia que sia, abans de dir home a un salvatge I abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú aboqui l'odi damunt tothom qui odia. Que cadascú defensi just el que li és rendable. Que cadascú sigui el seu propi emperador. Que cadascú decideixi fins quan ha de durar la guerra. Que cadascú decideixi fins quan ha de durar la pau. Abans de dir home a un salvatge I abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú, a partir dels 18 anys, es deixi créixer els cabells durant 2 anys, es deixi créixer la barba durant 5 anys, es deixi créixer les ungles durant 7 anys, abans de dir salvatge a un home I abans de dir salvatge a un salvatge.